Soc la Fe. Fa 27 anys que treballo a l'administració penitenciària i des de fa 12 estic treballant d'educadora social al centre penitenciari de Brians 1. Intentaré presentar el programa el millor possible perquè és la primera vegada que ho faig, així que perdoneu si em veieu nerviosa. A la presentació us he fet un PowerPoint que més que des perseguir una mica el que vaig dient. Bé, la primera vegada que vam parlar de gestors culturals va ser a la jornada, a la quarta jornada d'educadors del 23 de març del 2011. En aquell taller, la Joana, educadora de Brians 2, i jo, doncs vam presentar el treball que estàvem fent, que estàvem desenvolupant als centres des de feia un any, més o menys. Per nosaltres era una nova manera de treballar al lleure amb els interns. Després d'aquesta presentació, la Susana es va engrescar i ens va demanar que elaborem el projecte d'una manera més formal i per poder presentar-lo després als educadors i donar-li difusió. L'elaboració d'aquest projecte, d'aquest programa, es basa en l'experiència que des de fa 3 anys s'està portant a terme als centres de Brians 1, Brians 2 i de Figueres per a educadores de cap de setmana. El que fa que aquest programa sigui innovador és que és la combinació de nous conceptes i el nou sentit que li hem donat a conceptes coneguts. Així parlem de cogestió del temps de lleure, de metodologia APS o aprenentatge servei, de gestors culturals. Per què? Per què parlem de cogestió i per què a l'àmbit del lleure? Les educadores que van treballar al programa es van adonar que del lleure podíem treure molt més profit. I el primer que van veure és que havíem de trencar amb dos conceptes: la identificació del lleure com a funció d'entreteniment i la identificació de l'educador com a animador. Trencar amb la identificació del lleure com a funció d'entreteniment amb l'objectiu d'oferir només un ventall d'activitats per entretenir tenia com a punt de partida el projecte Eureka, que la majoria el coneixem. En aquest projecte ens va aportar moltíssim. Va permetre dinamitzar les activitats del lleure a les presons, potenciar recursos i accions, va suposar l'apertura dels centres penitenciaris amb la participació d'agents, entitats, associacions i fundacions socials i va generar algo important, que era pautes de socialització, utilització aprofitament de recursos i un consum cultural que podia ser després reproduir un cop en llibertat. El lleure feia un marc en aquest sentit d'aprenentatge molt important, sobretot perquè hi havia una relació entre els altres i amb l'entorn, que aquest entorn són les presons, però més endavant doncs podia ser el poble, la ciutat o el barri. Trencar amb la idea d'identificar l'educador com a animador era també important. De fet, aquesta nova manera de treballar ens oferia una pràctica educativa més en consonància amb nosaltres. Així, presentem a l'educador com a generador de contextos educatius i accions mediadores i formatives que permeten a l'intern relacionar-se amb els altres i amb l'entorn, amb la idea també d'aconseguir l'emancipació progressiva de la persona interna. Llavors, ens trobàvem que davant d'aquest enfocament de la funció de l'educador i el nou enfocament del lleure, es van plantejar treballar el lleure com una eina educativa que permetés la participació, assumpció, responsabilitats i compromís social. Per nosaltres aquests tres punts eren com tres pilars del projecte. Vam veure que podíem implicar els interns a participar en la decisió de com gestionar i organitzar el temps de lleure i a què volien dedicar-ho. En definitiva, el temps de lleure era per ells i que millor manera que fossin ells els protagonistes de tot el procés. Es tractava d'articular una estructura que permetés organitzar les activitats del lleure juntament amb l'educador per donar-los a ells el protagonisme, i d'aquí va sortir el concepte de cogestió del temps de lleure. Com ho fèiem? Va arribar a les nostres mans un altre recurs important a través de la Fundació Catalana de l'Esplai, que va ser la metodologia d'aprenentatge servei o APS. Aquesta metodologia s'inspira en la pedagogia de l'experiència i ens va quedar molt l'atenció perquè combinava 5 conceptes bàsics i que els vam treballar de ple. Un era l'aprenentatge, que era molt important, la persona que participava havia de treure un aprenentatge
i ser conscient d'ell. De fet, aprenentatge significa comprendre la realitat on actuar. El servei a la comunitat o el servei als altres implicava la realització de serveis autèntics partint de necessitats reals de l'entorn. La intencionalitat pedagògica a través del projecte, sempre l'APS treballa en projectes, amb projectes educatius planificats i avaluats per l'educador. I hi ha alguna cosa molt important, que era la participació activa. L'APS ha de fonamentar-se en la participació activa i el protagonisme dels participants. De fet, el nostre projecte de gestors culturals es basa principalment en aquesta metodologia, perquè és una metodologia aplicada a la participació. Aquesta és la base sobre la que construïm els aprenentatges i són realment significatius. I l'altre punt important era la reflexió. I és important una presa de consciència per part dels participants. Aquest exercici de reflexió és el que permet integrar nous aprenentatges, adequar-los al servei i millorar-ne la qualitat. Així, els participants, en el nostre cas els interns, aprenen alhora que treballen les necessitats reals del lleure de la població interna, amb la finalitat de millorar-les. Llavors ens trobàvem amb aquesta metodologia, el nou concepte de lleure i la intenció de que els interns dinamitzessin la vida cultural dels centres, en cogestió amb l'educador. Llavors vam començar a treballar amb els interns com a gestors culturals, donant-los protagonisme en les activitats de cap de setmana. Així, per un gestor cultural, doncs, a nivell col·lectiu, suposava un compromís en el desenvolupament de l'activitat cultural i social que necessitava la població interna. A nivell individual és una responsabilització en el seu procés de formació i de creixement personal. I a més, treballar com a gestor cultural doncs, facilitava treballar o feia que treballéssim una sèrie de competències, no?, que eren importants, com analitzar, detectar necessitats, planificar, organitzar. I a part, també treballava en alguna que ens va adonar que bueno, que significava per el seu creixement personal molt, molt important, que és la negociació, l'acceptació de renúncia, de respecte, de saber argumentar, la comunicació, el treball en equip, la responsabilitat, el compromís, són conceptes que eren importants. I, evidentment, la dimensió de reflexió i la formació crítica. Després el Manuel ens donarà una explicació, la seva idea sobre això. De fet, ara, si et sembla, ell ve de Brians 2, és gestor cultural i ens, no sé, què t'ha portat a tu a ser gestor cultural? Bueno, a mi, buenos días, me ha portat... Espera, pues... Manel, espera, obre-li el... aquí. Ara. Aquesta no hay en Brians 2, ¿eh? Y ahora menos, por los recortes. Pues nada, a mí me ha aportado, pues, por ejemplo, canalizar mis emociones, ¿no? Yo creo que dentro de un espacio como es un centro penitenciario, las emociones hay que saber muy bien canalizarlas, ¿no? Entonces, en el espacio de gestores culturales, aparte de saber canalizarlas, también te da el margen de poder aprender intercambiar trabajos con otros compañeros tuyos que vienen de otros módulos y que no ven tu faena como algo normal, sino te ven como una persona que está allí y ya está. Entonces, al explicarle lo que es un gestor cultural, sencillamente él se integra dentro del trabajo, dinamiza el trabajo que estamos haciendo, y para mí pues eso es una experiencia que veo que la persona mejor viene con una actitud negativa y sale de allí con otra forma de verse. A la semana siguiente, si vuelve, que normalmente viene todo el mundo, vienen con otra manera de actuar. Actúa y ya te intenta ayudar. Es una manera de aprender mientras enseño, ¿no? De aprender mientras enseño. Porque primero he tenido que aprender yo, luego he enseñado, pero esa misma persona, siendo de interno, no sé, se satisface más la comunicación, ¿no? Porque siempre los internos ponemos trabas a lo que es el educador, ¿no? Joder, es que el educador, no sé, y si le explicas el trabajo que hacemos de gestores, al ser un gestor cultural,
primero te ven un poco reacios, pero luego, ah, y esto lo haces tú y tú y tal, y le explican más o menos y quieren saber más. Entonces te das cuenta que hay poca información, o sea, siempre somos como los que rompemos la barrera entre el centro, los educadores y el interno, ¿no? Un gestor cultural para mí me ha valido como eso, ¿no? Luego, claro. Luego en el entorno ya familiar o entorno social, personal, pues bueno, yo he salido de permiso y me he encontrado una situación, bueno, que estaba con mis hijos y que querían ir al centro comercial. Ya rápidamente ya se querían ir al centro comercial. Digo, ¿qué es esto de centro comercial? Digo, yo salgo de un sitio y yo lo que quiero... Y no sé, vi ahí un par de juegos y tal y nos pusimos a jugar. O sea, que yo ya mismo... Eso es muy importante, lo acabas de decir. Yo ya mismo, ya mi manera de pensar, pensé en plan de lo que ya había aprendido, ¿no? Entonces yo lo asocié a mi familia, ¿no? Que es lo mejor. Es muy importante el poder trasladar lo que estás trabajando al centro. És com realment, aviam, si això s'està aconseguint és que anem pel bon camí. Jo com a educador social també treballava amb gestor, m'he trobat que a nivell professional m'ha omplert molt perquè m'ha enriquit molt. He treballat coses que feia temps que no treballava, al treballar amb equips, al buscar maneres de resoldre conflictes que van sorgir moltíssims. Tot això m'ha portat al poder enriquir-me professionalment i personalment també. Perquè la creativitat que ha sortit de mi, bueno, jo m'he trobat que soc creativa, cosa que pensava, ostres, no ho era, doncs no, sí. I surten coses d'un mateix que estaven allà parades, no? Almenys en el meu cas. Bé, tenim poc temps, no? Sí. Només els objectius del programa no se'ls explico perquè no tenim temps, els teniu al programa. És tot realment el que he anat dient, es deriva de tot el que hem presentat, de tot el que estem explicant. El programa, com està estructurat? Està estructurat amb hi ha una part teòrica i una part d'experiències. De fet, era difícil estructurar-lo i vam fer així per poder donar pauta, per poder donar pas a estendre el màxim, donar el màxim d'informació perquè la persona que pogués agafar aquest programa, el que pogués fer amb ells era aplicar-ho directament, que no necessités buscar enlloc. I amb això ja pot agafar l'experiència d'un centre i d'un altre per poder posar-lo en pràctica en el seu. Hi ha una important referència a l'aprenentatge d'APS perquè és una base important. No us explico en què consisteix cada experiència perquè ho teniu al programa i per la falta de temps. Llavors només dir-vos que el Brians 2 és el que està més adelantat, es pot dir que té una estructura amb una aplicabilitat més directa, més immediata. I també dic una cosa important, que de les tres experiències esperem que en un projecte com el que és gestor cultural no es pot desenvolupar en tota la seva totalitat, sinó impliquem els professionals, els altres professionals de l'equip i del règim interior, evidentment. I unes puntualitzacions. El programa està basat en treball de cap de setmana, però es pot fer estès al resta de setmana. A més, hi ha una cosa important i és que el que presentem és una estructura de treball. Aquesta és una manera de treballar, aplicada al lleure, però té elements que poden ser aplicables també a qualsevol altre àmbit. Tenim, per exemple, el programa d'agents de salut. El nostre programa de participació és clau, convida els agents a participar en el seu procés evolutiu com a persona i és perfectament adaptable a totes les àrees. Si més no, també es pot aportar a nosaltres un nou enfocament de la tutorització. Bé, aquí ho deixo perquè si no n'hi ha temps, espero que us agradi i que us engresqueu amb el programa. Només una cosa, perdoneu.